benvingudes al nostre festival de fin de curs. Esteu preparats per gaudir d'unes actuacions? Sí! Doncs anem a començar. Primer de tot veurem els més petits de la casa que ens cantaran petits fragments de cançons d'estiu. Un fort aplaudiment. Quins petits artistes! Ara és el torn de P4 i P5, que ens cantaran Ja arriba l'estiu. Un fort aplaudiment.
La clase de tercer. Un gran aplaudiment. A cantar la cançó de Marjal. Un fort aplaudiment.
l'escola, que venen amb molta energia amb la seva cançó, l'estil dels optimistes. Un fort aplaudiment. Optimistes, oh, no te despistis que